Una quarantena d'entitats, associacions i partits polítics han constituït la Taula per la Democràcia a Terrassa. L'objectiu és defensar el dret a decidir del poble de Catalunya, les institucions catalanes i els drets i llibertats fonamentals de la ciutadania. En un manifest conjunt, es defineixen com un espai plural i unitari a favor de la convocatòria de l'1 d'octubre i fan una crida a participar-hi. Rebutgen la repressió i qualsevol intent d'acabar amb l'autogovern de Catalunya. Per això mostren el seu suport als càrrecs públics i funcionaris represaliats. Per rebutjar conjuntament amb aquest manifest aquesta actitud d'amenaça constant que dia rere dia ens volen retallar una pila de drets i sobretot el no deixar-nos votar lliurement i democràticament el futur del nostre poble el proper dia 1. No? Estem davant d'una situació d'excepcionalitat amb l'estat que tenim, un estat corrupte, amb unes institucions totalment subjugades, per tant, amb una estructura de l'administració de l'Estat que es mou precisament per no moure's, per tancar a l'espai de llibertat de tota la seva ciutadania. La Taula per la Democràcia demana a la ciutadania que reaccioni d'una manera pacífica, ferma i continuada. També insta les autoritats europees i internacionals a vetllar perquè hi hagi una resposta política i no repressiva a la situació actual. A més, es compromet a actuar de manera coordinada davant de qualsevol nova acció i no descarta cap forma pacífica de mobilització i resposta.